doncs és una satisfacció doncs, avui saber i poder confirmar, si és que no hi ha un canvi d'última hora degut a la pandèmia, que els Reis vindran a Olot, que tindrem campament reial. La notícia més esperada de les darreres setmanes ja és una realitat. Els Reis ja són de camí i arribaran puntualment a la Garrotxa el dia 5 de gener. Els catòlics, doncs, ja es preparen per organitzar un any més el campament reial i la cavalcada. Teníem com a responsabilitat també aquest any doncs, de seguir organitzant la cavalcada i el campament reial. Enguany el campament reial serà els dies 2, 3 i 4 de gener, a partir de les 6 de la tarda i acabant d'hora per respectar el toc de queda. Cada persona haurà d'adquirir la seva entrada prèviament i no podran entrar els qui no en disposin, a diferència d'anys anteriors. El 31 de gener a les 10 es posaran a la venda a la pàgina web d'Olot Cultura i cada comprador podrà obtenir un màxim de 4 entrades. S'hi accediran grups reduïts i no es podrà entregar la carta en mals patges, sinó que es farà a través d'una bústia. D'altra banda, l'opció preferida de l'organització per a la cavalcada era una rua de 22 quilòmetres passant per tots els barris de la ciutat, respectant així al màxim les mesures sanitàries i evitant aglomeracions. Sembla ser, però, que des del Procicat s'anunciaran aquesta setmana mesures unitàries per a totes les cavalcades i s'apostarà gairebé segur per un mètode estàtic. Per ara, l'única definició d'una cavalcada estàtica és un acte en un recinte tancat on l'aforament estigui controlat. Que no siguin els Reis els que es mouen i la gent esperant que passin, sinó al revés. Sigui com sigui, aquesta setmana s'acabarà de definir una cavalcada que es farà. Olot ja es prepara, doncs, per rebre la comitiva reial en un any on ses majestats han de ser més màgics que mai. No patiu. Arribarem com cada any, puntualment a Olot.